Per mi ho no, a veure, jo crec que avui hem d'apel·lar a Europa. És apel·lar a aquesta Europa democràtica, aquesta Europa que va néixer pacifista, que va néixer perquè mai més hi hagués conflictes amb aquest territori, aquesta Europa dels pobles també, i crec que aquí hem de fer un crit que ens respecti les nostres llibertats i els nostres drets. I en segon lloc, crec que és una oportunitat també per a Alemanya, perquè Alemanya va fer entrega del nostre president Endaia. Avui té una oportunitat d'esmenar la història. A Endaia es va entregar el president Companys i avui crec que aquesta Alemanya ha de mirar molt bé què passa amb el nostre president quan el tema de fons és un tema realment polític. Per tant, la política es resol políticament i no es resol als jutjats ni amb la justícia. Però feu confiança, per sort, no Maria Alemanya, no? Jo li faig confiança. Jo li faig confiança. No tinc arguments per no fer-ho. És un país democràtic, és un país d'Europa, és un país que està pels drets de les persones, els drets humans, és un país que coneix el conflicte que tenim, és un país que els seus mitjans s'han fet ressò de la situació que vivim a Catalunya. Per tant, jo li faig confiança. S'han escoltat algunes veus que podrien... Estem parlant d'una mobilització una mica diferent, una mica més particular que altres dies. S'està fent molta crida a la calma, a la serenor, sí. Perquè avui pot ser especialment crític. Estem parlant que ens han tocat, li deia abans, el president, no? Sí, però aquest ha estat la nostra manera d'actuar. La portem actuant fa molts anys. Per tant, som gent de pau. Catalunya és un poble pacífic. La crida a la calma és constant i cada dia que hem sortit al carrer. Una vegada més, des de les entitats pacifistes, Catalunya té una història del pacifisme molt gran. Hi ha moltes entitats que han lluitat any rere any pel pacifisme. Per tant, jo crec que la gent ja sap el que ha de fer, ja ho sap. El pacifisme fins al final. La nostra lluita va començar als carrers de manera pacífica i ha d'acabar també de manera pacífica. Som gent de pau. A les lleis com li dona la gana i que persegueix a la gent per les seves idees polítiques. Estem aquí per protestar per això a l'hora que fem una crida a Alemanya perquè no cometi, com diu la Rosa Maria, la rada que va fer al passat i no torni el nostre president a aquest govern perquè sabem que de cap de les maneres tindrà un judici just. Creieu que pot haver algun tipus de problema avui, algun tipus de... Bueno, sabem que l'estat espanyol es mora de ganes de tenir una foto violenta. Per tant, nosaltres insistim molt en la nostra gent que sobretot pacifisme, perquè no els volem donar la foto que busca. Avui tornarem a fer una crida a la calma, a la mobilització pacífica i perquè no hi hagi cap problema de cap tipus. Gràcies. A totes, abans de començar, volíem reivindicar i denunciar des de l'esquerra independentista que un cop més a casa nostra hem patit un assassinat d'una dona a mans de la violència masclista. Fa unes setmanes vam reivindicar el 8 de març, el Dia de les Dones Treballadores, per posar sobre la taula una sèrie de problemàtiques i d'explotacions que patim les dones, des del punt de vista laboral, salarial, violència masclista, violència domèstica... Avui, unes setmanes més tard, a casa nostra és assassinada i asfixiada una dona a mans de la violència masclista. Cal un cop més que rebutgem aquest sistema patriarcal, que ens menysprea com a dones i que les últimes conseqüències del qual és un assassinat. Cal començar a construir, doncs, una societat lliure de masclisme, fent del feminisme, de la igualtat entre homes i dones, una prioritat central per a aquesta nova república dels Països Catalans que volem construir. Bona tarda, companyes, i moltes gràcies per ser aquí en una tarda de diumenge. Som moltes i hem de ser moltes més.
i som aquí una vegada més per denunciar una situació aberrant que ha provocat un estat feixista i autoritari aberrant. I no ho hem de tolerar més, per això hem omplert la plaça Imperial Tàrraco i hem de seguir omplint els carrers. Avui en dia, a uns quants mesos de l'1 d'octubre, tenim molta més repressió, moltes més preses polítiques, moltes més exiliades, moltes més citades en casos oberts per l'1 d'octubre, el 3 d'octubre o el 8 de novembre. L'estat espanyol no s'atura. En Valtònic i en Pablo Hasél han estat condemnats a pena de presó per rapejar. Com deia, l'estat espanyol no s'atura, no para. És un estat autoritari que té clar que ens ha de trepitjar i que ha d'acabar amb aquesta revolta que amb una part dels països catalans està de passar, està passant. Rosa Parks, militant, dona, negra, desobedient, nord-americana, que lluitava contra l'esclavitud i contra el sistema racista nord-americà, ens deia que com més cedíem, més ens agredíem. Companyes, no podem cedir, no hem de cedir. Tenim el deure de no retrocedir perquè ens donaran més i més i més. I això, no cedir, vol dir seguir per la via de la desobediència, per la via de la lluita, per la via d'ocupar els carrers, per la via de seguir en peu, per la via de no deixar-nos trepitjar per aquest estat. Hem d'estar al carrer si volem aconseguir la plena sobirania dels països catalans. No ens queda altre que estar al carrer demanant la llibertat dels presos i les preses polítiques, demanant la llibertat d'expressió i demanant que no se'ns trepitgi en cada pas. Per acabar, l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, el 8 de novembre i tantes altres vegades vam plantar la llavor. Ara som a primavera i neixen les flors, neixen els clavells que a Portugal van derrocar el règim feixista. Neixen les flors i nosaltres som la primavera. Hem de seguir lluitant. Per això, des d'aquí ho volem dir clar, amb una acció reivindicativa. Cremem, cremem la injustícia, cremem la injustícia que el Tribunal de Frankfurt, gràcies a la nostra persistència, ens va avalar aquest tipus d'accions, gràcies a nosaltres que vam lluitar. Cremem la injustícia. Companys i companyes, visca la terra, ens veiem als carrers. Bé, bona tarda a tothom. Una vegada més ens trobem congregats aquí a la plaça Imperial Tàrraco. El passat divendres ens enfrontàvem a la presó dels consellers i érem aquí. Aquesta d'avui no ens l'esperàvem, però hem tornat a sortir. Nosaltres no defallim. Som aquí per plantar cara. I som i serem. Som i serem. Hi ha dues oportunitats. Tenen dues oportunitats. La primera oportunitat la donem a Europa. Aquesta Europa que fins ara ha estat callada. Sí, amics, sí, sí,
Un estat espanyol profundament democràtic. El Bárcenas banyant-se a Marbella. L'Urdangarín esquiant a Suïssa. I el nostre representant dels legítims tancats per les seves idees a la presó. Això al segle XXI. I tenim tot el dret a estar indignats. No estem indignats, estem furiosos. Més que mai, però, hem de tenir el cap fred. Senyors polítics, arribem a un acord, investiu president ja i lidereu-nos, digueu què voleu que fem i nosaltres ho farem, estem aquí per vosaltres, digueu-nos què hem de fer i mentrestant no els hi doneu la foto, ponen la foto de la violència, no la tindran, però sí que tindran la nostra decisió, la nostra determinació i la nostra fermesa. No cedirem, però no caurem en els seus paranys. Puigdemont president, visca Catalunya! A tothom. Venim del Baix Camp, de l'Òmnium Baix Camp. Us venim també a donar suport en aquesta trobada d'aquesta tarda tan trista i que, en tot cas, venim també a ajudar a expressar aquesta indignació. Només dir-vos que hem de ser fidels i hem d'estar units més que mai en aquests moments tan difícils. Hem d'estar units i, a més, hem de ser també fidels als que ens diuen els nostres presos des de la presó, que hem de fer una expressió pacífica de la nostra discrepància i de la nostra dissidència. Hem d'estar més units que mai i, per tant, ells que saben i ens han liderat fins a avui, hem de continuar que el seu lideratge, encara que sigui des de la presó, estigui present. Per tant, més units que mai i endavant. Hola, bona tarda a tothom. No m'esperava tenir tota aquesta gentada per aquí. Parlo com a ciutadà de les Terres de l'Ebre i tots els que hem vingut aquí per defensar la terra al costat vostre. Trobo que ja és hora d'acabar amb performances d'aquestes boniques i sortir més al carrer.
Visca la terra! Lliure! Tothom! Nosaltres també venim de les Terres de l'Ebre. Sincerament, allà baix tenim de tot menys paciència. És a dir, anem a ficar-li una miqueta més de collons a l'assumpte. Visca la terra! Que sempre ens posem la paraula de la vaga general a la boca. Que ens ajudin. On són comissions? On són la unió?